Hola a tots. Avui farem un vídeo de com utilitzar en Google Docs una de les opcions que ens dona per a citar. Ja sabeu que si en qualsevol treball copieu alguna frase o algun text de llibre o alguna font que no és vostre, l'heu de citar, és obligatori citar. Molt bé. En aquest cas jo tinc un document de robòtica i en la introducció tinc un paràgraf que he copiat literalment d'un llibre d'Isaac Asimov que es diu Jo Robot, que diu que la primera de les 3 lleis de la robòtica diu que un robot no deu danyar a un ésser humà o per la seva inacció deixar que un ésser humà sofreixi dany. Com està copiat, i no és meu, sinó és d'una altra persona, l'he de citar. Si vaig a la part de dalt, en Eines, n'hi ha un apartat que posa citacions. Se m'obri un desplegable a la dreta i tinc diverses opcions, que són diferents formes de citar. Nosaltres utilitzarem sempre el mètode APA. Clique damunt del mètode APA i el que faig és afegir una font de citació. En el meu cas, esto és un llibre, però vosaltres podeu citar un lloc web, un article, una pel·lícula, etc. Jo clique damunt del llibre i dins de forma d'accés és un llibre que està imprès, no és un lloc web ni una base de dades en línia. I per tant, clique damunt d'impressió. No vaig a buscar un ISBN, sinó que copiaré manualment les dades del llibre que tinc. L'autor, doncs Isaac, i el cognom Asimov. Si en aquest llibre n'hi hagueren més autors, doncs afegiria col·laboradors segons el número d'autors que tinga. En aquest cas només n'hi ha un. El títol és Jo Robot. L'editor Edasa de l'any 1950. Bé, puc afegir més dades, però ja estaria de moment. I he de clicar a afegir una font de citació. Ja es crea així a la dreta el que jo he posat, Asimov 1950, en el format que he triat, en el format APA. Bé, si em col·loque al costat de la meva citació i així a la dreta clique damunt de cita, insereix una citació al text, ja s'afegirà les dades que jo he posat per a citar-lo. L'únic que puc substituir l'almohadilla per el número de pàgines. 201, no serà el número de pàgines, m'ho he inventat. Una de les altres coses per a la que podeu utilitzar això és que vosaltres podeu afegir tota la documentació que consulteu, la podeu anar afegint així, i al final del vostre treball, si cliqueu damunt d'inserir les referències, el que vos afegirà serà tota la bibliografia. I per tant el format no és igual el format d'una citació que de la bibliografia. Així no posa el nom del llibre, en canvi si jo poso insereix les referències, bé, així ja posa l'autor, l'any, el llibre, l'editorial, i així tindríeu en el vostre document tota la bibliografia que heu consultat. Bé, qualsevol dubte, a classe. Vinga, moltes gràcies.